No cal que m'aplaudiu, perquè no vinc a entretenir-vos, vinc a despullar-vos el decorat. Ara que hi ha acord de pau, ara que el relat s'esquerda, ara que el titular deixa de fer sang, arriba l'hora incòmoda de mirar-nos al mirall. Perquè sí, sense guerra no hi ha clics, sense morts no hi ha excuses, no ogius, no nius. Els governs han recitat la seva gran òpera humanitària. Milions cap a Gaza, discursos solemnes, reconeixements històrics, una litúrgia perfecta per omplir places, per sortir a la foto, per tapar amb banderes el que aquí fa pudor. Mentrestant, a casa nostra, a Catalunya, la inseguretat creix als carrers, els robatoris amb violència es repeteixen cada dia. Les àvies veuen retallar-se serveis com el menjar a domicili i nosaltres en passem contenidors intel·ligents pagats a cop de milions opacs. Però és clar, qui gosava discutir-ho? L'agenda era Gaza. Gaza, al districte 11 de Barcelona. Ara que la pau irromp en escena i la sang deixa de ser coartada, el teatre queda nu. Quan s'apaguen els titulars i cau el teló, queda la realitat. Comptes sense maquillar, carrers sense maquillatge, ciutadans sense paraigua. La pau no dona vots, la pau no és trending topic, la pau obliga a rendir comptes. Per això ho repetiré amb veu clara i burlesca. No ogius, no nius. S'han quedat sense relat, sense excusa, sense fum per tapar la runa. Molt cridar per Palestina, sí, però els hi han donat igual els kurds, els yazidites, els armenis o les matances de cristians a l'Àfrica. Deliciosament hipòcrita. I jo, espectadora d'aquesta tragicomèdia, no callo. Perquè si encara aplaudiu, jo encara ric de la vostra hipocresia.